Continuem perquè ja sabem que el mes de setembre i encara octubre, perquè jo crec que encara ens queden 10 dies, és temps de sega. Aquest cap de setmana, però, ja es tanquen aquestes festes tradicionals de l'arròs amb la sega, en aquest cas, al restaurant L'Estany a la Casa de Fusta. Teníem nosaltres el gerent del restaurant L'Estany, Lluís García. Lluís, què tal, com estem? Benvingut. Bé, bon dia. Gràcies a vosaltres. Tot preparat, tot a punt, mira el temps. En principi el temps este cap de setmana serà bo. Enguany sembla que ens asseguren que serà bo. Jo sempre dic que si el temps funciona, tenim música i els segadors, ja ho tenim tot. Llavors ja falta que vingui la gent. Home, però la gent normalment hi ha bé. Sí, la gent ho complís. La gent, a més, està fent una ruta pràcticament per totes les festes, que això està molt bé. Home, està molt bé que s'hagi organitzat un calendari, no? I que no coincidís que ni que hi hagi cert ordre, en certa manera. Sí, perquè quan vam començar estàvem nosaltres sols, després va començar Deltebre i Sant Jaume, encara ens aclaríem, però després quan ja es va incorporar més gent ja vam decidir, a proposta nostra, per cert, que la Diputació fes el calendari i ens organitzés un poc. Nosaltres ens vam quedar des del principi que ho faríem sempre la primera setmana de juny i la primera setmana d'octubre, i així d'aquesta manera ja després la gent ja es podia anar acoplant. Molt bé. Ens sentem, Lluís, si et sembla, i et poses còmode al nostre sofà. Què et sembla aquest nou plató, aquest nou que ens han posat? Déu-n'hi-do, no? Jo m'ha impressionat, la veritat, que quan he entrat, a temps d'entrar, ja he vist alguna cosa diferent, i quan he entrat al plató és fantàstic. La llum que hi ha, molt ben decorat, i molt bé. Doncs esperem que sigui còmoda aquesta navegació que estem fent. Vull dir que tu ho has sentat com si estessis a casa, i anem a parlar una mica, com tu dies, d'això de les festes tradicionals, en aquest cas de la plantada. Vosaltres vau ser els pioners, com aquell que diu, vau ser els que vau portar la idea, Lluís. Sí, ja fa 31 anys que existim, i fa 31 anys vam ser pioners ja no sé en què, ni en quant, ni en quantes coses. No sé si perquè nosaltres teníem una iniciativa, que segur, perquè érem joves i teníem ganes de fer coses, teníem, lògicament, també molta imaginació, però, a més, també era una època que no hi havia la quantitat de gent que ara, els ajuntaments també han anat canviant molt, hi ha més dinamisme, i nosaltres, jo recordo l'època que vam començar, que gràcies a les televisions i als diaris, que això es donava a conèixer. A partir d'aquí, la nostra satisfacció, i ho dic sempre, i potser em repetir això, és que se degui consolidat una festa tradicional, un homenatge als pagesos i als nostres antepassats i els avis que van treballar, però, a més, també que es degui consolidat una festa turística, d'atractiu turístic, com realment s'ha convertit la festa de la plantada i la festa de la sega. Tenim que tenir en compte que nosaltres som els últims, com has dit tu abans, nosaltres tancarem, però ja se n'han fet 6 o 7, se fan pràcticament a totes les poblacions del territori. Lògicament, això no ens ho llevarà mai ningú, que nosaltres vam ser els que vam fer el tret de sortida, però que realment la gent s'ha apostat per això que vam fer nosaltres. Jo crec que és un orgull per nosaltres i pel territori que hem aconseguit. Igual que aquí a Tortosa, per exemple, el tema del Renaixement s'ha consolidat i la gent ho estem esperant tots, els de fora, els d'aquí, és una visita que tinc obligatòria a fer. Les festes de la planta de la sega jo crec que és un poc similar. L'avantatge que juguem a un mes, tenim 4 fins de setmana que la gent pot vindre a veure una activitat tradicional al territori. L'excusa és la sega, però al final al voltant s'organitzen moltes activitats i una gran festa. Claro, a veure, la festa de la sega és, a veure, quan naix per ensenyar a la gent, els xiquets i la gent jove del territori i la gent de fora, com se feia un treball. Clar, aquest treball després s'ha anat envoltant, sobretot, d'una cosa important, que és la música, perquè allà ve la xaranga Suc d'Anguila i Guardelo Cantador, venen les balladores de Jotes de Deltebre, clar, això ja li dona un caliu especial. Si, a més, fa bona hora, doncs fantàstic. Però és que, a més, ja també tenim els cavallistes de Santa Bàrbara, que passegen a la gent en carro, que també és una activitat que no es fa i que no es veu enlloc, i en canvi allí ho pots fer aquell dia. També el tema de les paradetes d'artesania, això també li ha donat un colorido també diferent. I llavors la possibilitat de, dins del propi Mas de la Cuixota, que poden anar en bicicleta, poden anar en caiacs, en piragües, poden fer la navegació en barca de perxa, que també és una cosa molt pròpia nostra i que també vam començar en Josep Vall de
de Pérez Chala, que és la persona que realment va començar i després ens ho va passar a nosaltres, i bueno, jo crec que és un comú de coses que la gent les agraeix, i la gent... El més important d'aquesta festa és que la gent l'ha fet seua, eh? És algo nostre, eh? Vull dir, igual, torno al tema del Renaixement, però igual, eh? Vull dir, com fem la festa? Jo, va, i ara també hem detectat que hi ha moltíssima gent que el que fa és passejar-se-les, eh? Vull dir, no és que... Fan com un circuit, no? Cada cap de setmana... Sí, comencen i van fent, i, bueno, i al final pues, la festa major, que serà el diumenge, la nostra, no? Ha aconsegut una mica l'objectiu que es portava, és a dir, que la gent conegui, la gent més jove i la gent de fora conegui el treball que es feia, però alhora convidar-los, perquè encara hi ha molts de plantadors i de segadors que són grans, eh? Trobo que encara hi ha poc relleu. Però pensa una cosa, totalment d'acord, però, clar, a veure, si ara on anem 30 anys atrás, n'hi ha un, per exemple, hi ha una persona que està des del principi, que era el Potro. El Potro és el més jove de la colla, els jovens. Inexpert, no? Aquell que comença... No, el jove, era... Bé, el jove. I resulta que ara és el veterano, eh? I ell tenia, quan era el Potro, tenia 50 anys, i ara ja en té vora 80. Llavors, clar, ha passat tanta quantitat de gent que la majoria ens han anat deixant. Llavors, ara tenim nosaltres i tenim dos o tres de jovens a la colla, que són fills de, i que ja fa també un temps que venen nosaltres, i que el que estem intentant és buscar això, que pugui hi haure una continuïtat. El que passa és que arribarà un moment que la continuïtat existirà, però la gent que ho farà no seran els que ho feien, perquè lògicament és impossible, perquè la gent, per desgràcia, marxem. Ha estat industrialitzat també i... No, no, per això, no? I, bueno, per això, perquè clar, ja no es fa als camps, i pel motiu de que clar, la gent que realment ho feia doncs van marxar, i això és dur, però no hi ha any que no hi ha algú que mos vegi des d'un altre lloc, no? Que suposo que és el que nosaltres estem convençuts. I tant. Parla'm també una mica, perquè tu entres a segar, Lluís, o no? O tu... No, jo no hi he entrat mai. Fas de cap de colla. No, jo, de cap de colla. No, jo vaig de bòlit per allí, jo intento estar al tanto de tot el que passa, de coordinar-ho, però jo no hi he entrat mai al camp d'arròs. Mira, és curiós, però... Potser alguna vegada, però a treballar amb ells, no. Mes filles, per exemple, les bessones sí que han arribat a estar-hi, donant garbes i això, però jo no hi he entrat mai. Jo sempre m'he mantingut fora, perquè saps el que passa? Que te crida un, te crida l'altre, tens que anar per allà. I bueno, jo disfruto realment de veure com ells fan, treballen, i a més, l'orgull, l'important d'això és l'orgull que tenen els mateixos segadors, de quan la gent us diu coses i ells ho expliquen quan us ho pregunten i això, no. No, tu estàs més a una altra part, no? Diu, tu toca fer de relacions públiques, en aquest cas, una mica. Sí, és un poc el que més se dona bé, també, el que m'agrada. Quanta gent se pot concentrar, no sé, este proper diumenge? A veure... No és una festa d'aquestes que s'ha d'apuntar o s'ha d'inscriure? No, la gent a vegades te truca i diu, escolta, això podem vindre, és lliure? Sí, sí, vostè vinga i ja està. A veure, nosaltres habitualment 1.000 i pico, 2.000 persones solen estar-hi. El que passa que és un tipus de festa... Bueno, esta, la siga, aguanta més a la gent, eh? Hi ha més rato de poder veure. En canvi, a la plantada només se treballa dins el camp d'arròs, ¿vale? I llavors, quan ja fa un rato que la gent ja ho ha vist, llavors ja se'n van a veure les paradetes, o se'n van en el carro, o se'n van en la barca, o marxen i tornen després. Vull dir, és un moviment, eh? Continuo. Però ara a la sega, com fem la batuda a potes després de la sega, perquè primer es comença segant l'arròs, després fem les garbes, i seguem les garbes, se partixen el sorrac per la meitat, i llavors en el cavall se trauen fora en el tiràs. Clar, una vegada estàs fora i és un altre procés. Llavors ja se passeja en el cavall, que se fa la separació del gra i la palla a potes o en el trill. Nosaltres fem a potes perquè a potes és en el cavall, i el trill després el porta ell arrastrant. Clar, això ja porta un procés més llarg, llavors la gent s'aguanta un poquet més, però tens que intentar combinar molt els horaris d'una cosa i l'altra perquè la gent no es cansa, eh? Perquè clar, tu veus el que estan fent ells i és molt atractiu quan ho fan al principi, però clar, quan fan rato que ho fan, ja és repetitiu, és el mateix, no? I llavors intentes trencar, doncs, en la rondalla o en la xaranga, que la xaranga de quan en quan se posa a tocar, llavors fan també el guardet va cantant les jotes.
i les balladores també trenquen un poc, perquè llavors la gent, doncs, parem un poc els segadors, que veguen el porró, que descansen un momentet, i llavors tornem a engegar. I si intentes fer-ho més dinàmic i que la gent no s'avorrissi massa. Home, no? I sempre hi ha alguna cosa de menjar, alguna cosa de beure, no? Sí, bueno, el porronet, el que passa és que el porró el fem, i enguany, com també fa una hora, el farem en cervesa i menta, perquè és més refrescant i apetit més. I llavors fem el tallet de coc borratxo per no sé, per fer un detall a tota la gent que hi participa. Des de que vas començar fins ara, l'heu anat canviant? No sé si la festa de la sega, de la plantada, heu anat evolucionant, l'heu anat fent diferent al final, o ja des del principi teníeu un model clar? No, hem incorporat. Bueno, a veure, nosaltres som... Ho fem conjuntament amb l'Ajuntament d'Amposta, que en aquest cas representa que és Amposta qui fa la festa. El fet que sigui una empresa privada la que ho coordina i ho organitza és... No li donem tanta parafernàlia com li poden donar a altres poblacions. Hi ha poblacions que han anat creant moltes més coses. Nosaltres hem anat incorporant coses, però no hem canviat coses. Ara el nou regidor, Pep Simó, el regidor de Turisme, sí que hem tingut una entrevista, hem estat parlant de la possibilitat de l'any que ve incorporar algunes coses a Poble Nou, que això ja ho vam fer-ho, però l'any passat no es va fer, i llavors també a canviar alguna cosa, no canviar, sinó incorporar alguna activitat que vagi molt lligada també en el mateix dia. No? Però tampoc jo no hi crec en fer massa coses parafernàlies, perquè penso que el que és allò. Com més coses fas, menys importància i menys protagonisme donaríem als segadors. I jo crec que la festa és dels segadors. Després, els que acompanyen tot l'envoltori, fantàstic. Però els segadors són l'important. Llavors, si fem coses noves, les tindríem que fer de manera que dir, fem, parem, vull dir, perquè la gent pogués estar aquí, pogués estar allà, però que... Que no hi hagi massa coses, que al final, no? Tanta diversificació que al final ja no sàpiga la gent si han vingut a la sega o han vingut a... Exacte, però bueno, jo també entenc que hi ha poblacions que ho creen més en festa, més festes populars. Nosaltres, per exemple, hi ha una cosa curiosa, la diferència entre festes dels pobles que les fan directament i exclusivament l'Ajuntament, solen fer dinars populars i això, i en canvi, per exemple, nosaltres que som una empresa privada, el concepte nostre és, nosaltres fem la festa i a la una la gent que volta i que es mogui i que se'n vagi a donar benefici a tots els restaurants. Pensa que és una festa que s'omplin tots els restaurants, no el nostre. Vull dir, el nostre és simbòlic en aquest cas perquè nosaltres treballem menys que un diumenge normal, perquè tenim els segadors... Hi ha moltes places que són reservades que ja no les pots, clar. Però, clar, la quantitat de gent, per exemple, a partir d'avui ja se'ls començarà a dir que està difícil un torn o l'altre i tal. Jo penso que l'important, els ajuntaments se tenen que mentalitzar que aquest tipus de festes són per a fer territori i per a apoyar els empresaris que es dediquen a la restauració. Per exemple, una de les coses que s'està intentant per part de Diputació i de nosaltres mateixos és que el fin de setmana la gent arribi el dissabte, que pugui visitar el Delta, que pugui fer el diumenge vagi a la festa, o a les poblacions que ho fan dissabte i diumenge que puguin anar, però sempre dirigit a que la gent se menegi pel territori. No important, penso, perquè la prova de... la nostra empresa, que portem 30 anys i hem crescut moltíssim, però no hem crescut nosaltres, sinó a més han crescut tota una sèrie d'empreses al territori turístiques. I avui per avui m'he donat la sensació que el turisme, veig per activitats, per restauració, s'ha convertit en la segona font d'ingressos del territori. Això és molt important. Déu-n'hi-do. Però el veus bé, l'evolució d'aquests 30 anys? Tu que has estat allí protagonista d'això, vas començar una idea, realment la idea aquesta, les idees, ha anat acompanyant tot, ha anat creixent, el turisme s'ha anat consolidant, ho hem anat fent bé, perquè encara hi ha molta gent que no sé. Mira, jo et diria, i vaig a ser molt... Bueno, sempre ho soc. A veure, jo crec que la sort que hem tingut és que hi ha hagut molta iniciativa privada, s'ha consolidat sobretot el tema gastronòmic molt al territori, no solament al Delta, que sí, que és l'abanderat del territori, però jo faig territori, jo pujo per amunt, i escolta, de gent holandesos, alemans, francesos, que volten per aquí dalt a Miravet, que van per aquí i per allà, jo crec que tot el territori s'ha beneficiat del turisme, crec que està consolidat la marca Terres de l'Ebre com un dels atractius turístics,
Jo crec que això ha sigut molt, molt gràcies a la iniciativa privada, i ho sento en l'ànima, i penso que qui ha anat detrás i va més a poc és l'administració. Jo crec que l'administració ha tingut bona voluntat en general, però li ha faltat més espenta. I sobretot hi ha una cosa que falta, que si la gent, algú se li ocorris mirar les meues entrevistes i declaracions, sempre acabo en el mateix dient: una de les mancances que hem tingut al territori ha sigut la pròpia inversió al territori, en quant a vials, en quant a... Ara, per exemple, jo crec que el diumenge la gent s'endurà una sorpresa quan vingui allí, i a més superpositiva, jo estic molt content, i és que jo diria que quasi per primera vegada, quasi perquè no s'ofengui ningú, allí a l'entorn nostre s'ha fet una inversió molt important, que s'han fet uns carrils bicis, s'han arreglat la carretera, que encara s'estan fent coses. Hòstia, això és molt important per a nosaltres. Això, perquè nosaltres, jo he invertit molt al territori i a casa meva, però ara que l'Ajuntament d'Amposta, per exemple, hagi fet una actuació d'aquest tipus, la gent ho veurà i dirà: bueno, què ha passat? Que això ha canviat molt, no? Perquè s'han ampliat la carretera, sobretot el que és la carretera de la Curva, ara se vol fer més carreteres. Això és el que nosaltres necessitem. A veure, promoció, sí, però hòstia, la promoció de Boca Orella, que ha funcionat molt bé al territori, ja la tenim, i és gratis, eh? És barata, si tu fas bé la feina, és barata. Què mos falta? Hòstia, el que demanem a l'administració és que creïn serveis, serveis públics perquè la gent pugui vindre i s'endugui un bon record del territori, puguin aparcar, puguin moure's, puguin cruzar-se, perquè jo tremolo el diumenge, que suposo que encara segarem màquines. Home, clar, encara mos queden quasi 10 dies, eh? Pues imagina que tenim que... Bueno, la quantitat de cotxes que vindran, les màquines que passaran... Bueno, pues els ajuntaments i l'administració en general el que ha de fer és crear infraestructura. El que més ja ho farem nosaltres, que en tenim ganes, i la prova està que en 30 anys, a la part dreta del riu, fa 30 anys, millor dit, ja vam de 2 a 3 restaurants, i ara en som quasi 20. I hotels, al Poble Nou hi ha 3 hotels, bueno, a Deltebre ja no parlo, a l'altra banda, però s'ha creat molta activitat, i tu penses que els restaurants que hi ha amb 8 o 9 persones de treballadors cada un, nosaltres que en tenim 27 o 28, doncs s'ha creat una font d'ingressos molt important. Bueno, doncs vinga, a continuar-ho treballant i a continuar manejant i anar-ho sacsejant i demanar una mica això, que l'administració, encara que arribi tard, que vagi a posar una miqueta de gas. Exacte, l'important és que estiguin i que funcionéssim en equip, cada un té que fer el seu paper. Mai tenim que pensar els empresaris que l'administració mos té que fer la feina. Jo sempre ho dic això. Però s'ha d'anar una miqueta coordinats, eh? Però que vinguin ells també i mos apoyen, no? Ben fet. Lluís, en quina onda està el diumenge allí? De 10 a 10 i mitja començarem. Doncs vinga, de 10 a 10 i mitja, tenim aquesta darrera ja, perquè aquí sí que s'acaba l'última oportunitat per a gaudir d'aquesta festa de la Sega, en aquest cas al restaurant L'Estany, a la Casa de Fusta, i també gaudint de totes les activitats al Mas de la Cuixota. Lluís, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres.